Benvinguts al Cat Tomàquet. Avui vull fer un pa amb tomàquet, l'element essencial per molts músics catalans. Ell és guitarrista, productor, DJ, ha format part de la banda dels Tallets, o Tiets, o com tu li vulguis dir, la Tieta, i va ser dels primers a confiar a la Muixca abans que comencés el seu projecte. Va crear un disc de Nadales al 2024, agrupant tota la urbana catalana, i ara és a tot arreu on hi ha música. Ell és Roots. Benvinguts a Cat Tomàquet. Com estàs? Què diu, maco? Benvingut. Com anem? Com estàs? Doncs molt bé, aquí, preparat una mica per això, pel tinglado aquest que tens aquí muntat. Una mica de berenar, espero que vinguis amb una miqueta de gana. En quin moment vital estàs, ara mateix? Doncs, bueno, esperant una mica que comenci la gira amb la Irma, i la veritat bastant content perquè aquest any hi ha hagut un parell de discos, el de la Muixca, el de Maria Hein, que hi he participat, i la veritat és que estic molt content de com ha anat aquest any i dels projectes que han vingut, i la veritat, doncs mira, estic ben content, em mudo ara d'aquí molt poc. Top. Així que estic bastant prime, la veritat. Okay. Sí, bastant seguiràs al Maresme, al Muda? Sí, em quedo a Mataró. Barcelona no, no t'agrada? O sigui, a mi em mola Barna perquè sobre la meva parella és d'allà, aleshores, en plan, aquest últim any he estat també bastant per Barna, jo que era bastant anti-Barna, com li passa a la gent que no és de Barna. Vale. I la veritat és que està bastant bé, però no és un lloc on em mudaria, la veritat. Vale. Jo crec que hi ha llocs bastant més èpics que I tranquils, és que tu se't veu un tio molt tranquil, eh? Sí, la veritat és que soc bastant tranquil. Muntanya, no? Ets el típic de... Home, a mi m'agradaria bastant, l'únic que no tinc carnet i és bastant complicat, però sí, la veritat és que estaria ben guapo. Se't veu molt chill, tranquil... Una caseta per allà al Pallars, alguna cosa així, sí, estaria ben guapo. I ara que deies això de la gira, bueno, començo allà, ara que deies que tenies ganes de la gira, clar, molts productors m'he trobat que, bueno, depèn a qui li preguntis, no? Per exemple, el Chico em deia que preferia 1000 cops estar tancat a les fosques produint abans que estar en ginestar tocant la bateria, o això. Llavors, creus que, bueno, què t'agrada més? L'època de gira, tal, directes, o època de produir allà tancat? A veure, la veritat és que vaig fer la reflexió fa bastant poc i el que a mi realment m'agrada és estar a l'estudi, fer música a l'estudi, crear, composar, disc, àlbum, sobretot perquè m'agrada el rotllo de que sigui com un projecte així llarg, més desenvolupat. I també el que m'agrada molt és preparar directes, fer tot el que és setting de projectes, de arranjaments dels temes... També ho fas tu, o sigui, tipus assaig i tal... O sigui, amb la Irma, una mica la gestió, qui ho fèiem era una mica entre tècnics, jo una mica ho fèiem tot. Ara sí que hi ha més elements, hi ha més peces en l'equip i tot està una mica més repartit. Però bueno, sí que hi ha molts projectes que sí que al final doncs, dones un cop de mà allà on sigui. I per exemple ahir vaig estar a Girona amb dos nois que es diuen... Moltes gràcies. Top, ha quedat molt bé. Són dos nois que es diuen Vista Rei, que són col·legues de Mataró de tota la vida, ells són d'Argentona, i ara estan preparant el directe i ahir vaig anar a fer un cop de mà allà en plan a nivell tècnic, coses així. Això és el que més em mola, i també està a l'estudi creant i composant. O sigui, tot el previ, no? Sí, tot el previ. Escenaris com una mena de premi o treball extra, potser després. Ho veus com premi o estàs en plan feina de... No, al final és això, és en plan, és feina, no hi ha res previ a res, simplement és una cosa és conseqüent a l'altra. Fas temes, et busquen per fer bolos... Bueno, una mica, pues, és una roda una mica. És que hi ha gent que, bueno, l'altre dia que va, Doctor Prats, que em va dir com que per ells el concert era ja el premi final, o sigui que els que quan li deien, va, molta sort, ells els donava, era com, no, si ja he treballat, si la feina és fer música, després l'altre... Clar, segurament és perquè ells també ho tenen més d'una visió des d'un grup com un col·lectiu de música que es mou en conjunt, saps? Clar. Ara, nosaltres amb el rotllo, amb el flow que es va ara últimament, és molt aquest rotllo de... en plan, com a productor parlo, sí. Que et vas movent per diferents projectes, en plan,
vas obrint camí una mica tot arreu allà on puguis, saps? Vale. O almenys com des del punt de vista que jo ho veig, saps? Per això segurament Okay. et van dir això. Però sí, al final els bolos també els disfruto i m'agrada molt anar de gira, m'encanta el rotllo d'anar tots junts amb els col·legues, amb tiets, van ser unes gires espectaculars, Clar. en plan, companyerisme 100%. Jo anava, en plan, evidentment estava flipant, no em creia que m'anés de vol amb els meus col·legues, estigués allà regalat I tot tocant. ple de gent, sempre. I sempre ple de penya. Bueno, sempre no, evidentment, en plan, sempre toques davant de 2 persones, saps? I aquests concerts també molen molt, saps? Val. Però el rotllo de tocar en directe i també de fer jams i els assajos i tot això, també m'agrada molt, però a mi el que més m'agrada és això, estar a l'estudi, a fer producs de directe, coses així. Vale. I vas començar a ser com músic des de petit? El típic nen que ja tocava el xilòfon, tocaves instruments, o va ser així de gran que et vas posar... I a mi sempre, en plan... Jo vaig començar a tocar com la guitarra, així en plan, tocava temes que m'agradaven, superintensito, Sí? en plan perroflauta, Vale. Un altre cabell, segur, no? amb alguna rasta i tot, Vale, vale. saps? Sempre he tocat la guitarra, però en plan res així professional, i sempre m'ha agradat cantar i ha sigut com algo que m'ha molat, saps? Vale. Però jo fins que no vaig sortir del batxillerat no vaig veure com què volia fer i que realment em volia dedicar a la música, saps? Vale. O sigui, per mi va ser en plan un dia així, a classe, així dient... Just estàvem gravant un àlbum que vam fer, el primer àlbum que vam fer amb Andana, i el nostre productor era el King Siva, no sé si et sona. Uf, ni idea. És escena a Barcelona, en plan reggae, Vale. a Dala, productor, Vale, saxofonista de la Dala, de fet és el seu germà i en plan, Vale. hi ha molta família allà. Connecto. I ell ens va produir el disc amb Andana, i jo estava allà un dia a classe, que me'n recordo que va ser un dia que venien com professionals de possibles sortides que poguéssim arribar amb el batxillerat artístic o amb les possibles carreres que poguéssim triar. Vale. Jo estava allà escoltant a un parell de persones i de cop vaig dir, jo vull fer el que fa ell, en plan, està allà gravant, fent música, saps? En plan, És èpic, això. per mi era el regaleo màxim, saps? I que t'hagi funcionat és com... Clar, és un somni, no? Perquè podries perfectament Sí. haver-ho fet I a part, i no guanyar ni un euro. I, bueno. I a part, en plan, jo perquè sóc una persona potser una mica, no impulsiva, però que no penso molt amb el que pot passar, saps? Jo mai he tingut un pla B, saps? Vale. En plan, no ha sigut de rotllo de que jo estudiava tal, però alhora tenia el meu... No. Des de que vaig sortir del batxillerat no he fet una altra cosa que no sigui fer música, saps? Heavy, tio. Clar, O aleshores... sigui, tota dius- una i va funcionar i ja està. Clar. I t'haguessis dedicat... A què t'haguessis dedicat? Si Jo no. de petit volia ser cuiner. En plan, m'encantava la cuina i sóc superfan de la gastronomia italiana i tot això. Vale. I m'encantava. Però clar, durant el batxillerat dic, buah, és que jo vaig fer... Posar-me a cuinar. No, clar, vaig dir, és que puc fer, jo què sé, tatuatge, disseny gràfic... Que som artístic, tens com moltes... Clar, exacte. A mi m'agradava moltes coses, saps? Volia anar... En plan, també em vaig mirar d'anar a l'ESCAC, saps? En plan, tenia molts fronts oberts, saps? I de cop va ser música. I a muerte amb això, Que saps? heavy, Sense tio. pensar en res més. I ara hi ha milers de persones allà. Sí. Heavy, tio. Vale. Bastant regalat. Quan produeixes Li una donaré cançó... mica d'això, Sí, dona-li. Ojo que surt bastant. Hòstia! T'he dit ja. Ja està. Bueno, és igual. Salvem-ho. Està bé. A l'hora de produir una cançó, quins són els passos? Sempre segueixes uns o fluir? A veure, també depèn amb el projecte amb el que curris i una mica amb la gent que estigui involucrada, saps? Però, per exemple, en els 2 últims projectes que he estat corrent ara, que he dit, el de la Maria Heine i el de la Muixca, el que hem fet ha sigut... Hi ha un team de productors, un team principal de productors, en el cas de la Muixca, per exemple, érem jo, el Lluís Cabot... És Luigi o alguna cosa així, no? Aka Està a la Luigi. Colabo, també, no? Sí. Es veuen allà, es veuen allà. Aka Luigi i el Bexnil. Vale. Aleshores, doncs, érem nosaltres 3 i era una mica rotllo... A cada sessió o cada tema sí que hi ha com un productor que porta una mica... No la veu cantant, però al final que està a l'ordinador tocant. Sí, I el de més és, en plan, pluja d'idees, pluja de coses i aleshores és una mica anar fluint allà amb el que està sortint, si ve algun intèrpret a gravar o el que sigui també, en plan, és com una comunitat de gent dient coses i vinga, a muerte. I fas molt sense l'artista allà present? O és molt... O ha d'estar, tipus, va, quedem i que estigui l'artista? No, depèn, a O sigui, veure... el cantant, em refereixo.
potser m'obre algú i em demana, en plan, és la típica que potser t'obre algú, demana instrumentals, potser algú vol fer una sessió de zero per començar a composar un tema, o algú que té un tema composat, o s'ha gravat una maqueta a casa i vol venir a fer-ho. Vale. O sigui, que depèn una mica també de com cada projecte, les seves necessitats que tingui, saps? Vale. Aquí la meva feina pues, comença on acaba, depenent del que necessitis. I fas cas a la gent... Bueno, és promo o antipromo, però t'obre gent, tipus un cantant que et diu tio, tal, i quan cop... O sigui, li dius un preu, tipus per tal preu vens al meu estudi i fem alguna cosa, o és com, ara no, perquè hi ha artistes que tenen com exclusivitat. O sigui, hi ha productors que és com, és que jo soc el productor de tal, i si ja vius, potser no cal que... No, jo estic obert a tothom amb què jo vingui, l'únic que, clar, evidentment, doncs, en plan... Hi ha un caché. Clar, evidentment hi ha un caché i per això, evidentment, tinc aquí la figura de representant que fa, en plan, al final per mi és un pal haver d'estar negociant. Dir preus... Clar, al final hi ha persones que no coneixes per res, que et venen a demanar feina, o sigui, venen buscant-te feina, i altra gent que són col·legues i que potser són coses que no, en plan, que tu no et cundes, saps? I que al final has de parlar tu amb el seu mànager, que al final també aquí hi ha com una espècie com de diferència ja directament, només pel simple fet que jo sóc un xaval de 20 anys, de que he de parlar amb una persona de 40 que porta aquí anys movent cotarros i haver-li de demanar, haver de defensar la meva feina. Això és dur. Jo també tinc una noia que em fa això també. Clar, és el millor, tio. Perquè si no és com, què li demano jo per un vídeo, per no sé què, és com... Que jo no sé quan potser ja estaria content. Exacte. 200 euros està bé. I potser m'estan explorant que flipes, saps? I potser he de demanar 600, jo què sé, saps? Però bueno, va bé. Total. Va bé. Sempre que tinguis equipet i tal, sempre està bé. Val. Què passa al Maresme que hi ha tants artistes? Perdó, que estic menjant, Vale. Bueno, artistes i... Bueno, que la Minja Mal també és un artista, en veritat. Què passa allà? Un moment, perdó. Tanqui. L'aire, la brisa marina, no sé. Aquí fiquem càmera ràpida o alguna cosa. Vols aigua? Una mica. Sí, és que de com m'ha vingut la pregunta inesperada. T'ha espantat una mica. El Maresme! Doncs mira, la veritat és que jo sempre ho he pensat, sempre ho he dit, des de que en plan, la meva feina és això. I penso que el Maresme, en plan, és com que sempre hi ha hagut com unió de penya, sempre, en plan, és com que sempre hi ha hagut molt de moviment. Té alguna cosa. Però és que des de que nosaltres érem petits i érem uns, en plan, 4 ninyatos que tocàvem en el local de la iaia del teclista, en plan, per Vilassar sempre s'ha mogut molt d'ambient i molta penya de la música i molta penya en plan, boníssima, saps? I pel Maresme sempre hi ha hagut això. I ara mola que, en plan, que hi hagin tants noms sortint. Ara és com més conegut. Bueno, per mi és més conegut. Fa 7 anys... A veure, no vull dir que me la sudava, però sí, no sabia res al Maresme, zero. Però tot i així hi havia artistes que fa 7 anys ja escoltaves aquests noms i ja eren penya que en plan, ja estava a la roda, que estaven per allà i es movien per allà, saps? A Mataró, a Vilassar, tots aquests llocs, pues, sempre ha sigut una mica així. A mi m'ha donat aquesta sensació. Vale. Que ara ja, entre la Minja Mal i l'altre, i Batguiar i tal, pues, ha anat explotant més heavy a nivell així. Val. Quin ambient es respira a la Cate? Bona pregunta. Doncs la veritat és que pues, bé, un ambient de feina, en plan, és un estudi normal i corrent. Vale. Entren els seus projectes i al final quan segon cop ens trobem amb els tiets no és tant com perquè estiguin fent música o el que sigui, normalment és que un ve a agafar no sé què, l'altre no sé quantos, ve buscant les claus de la furgoneta que s'ha d'anar no sé on. Bueno, o sigui, és com... És una oficina, en plan, normal i corrent com qualsevol altra. Vale. La veritat és que sí. Ok. Quan la música no era coneguda, vas confiar en ella, llavors jo vull preguntar si et consideres un detector de talents. Hòstia, no, jo crec que no, perquè al final... Va ser potre. No, jo no... O sigui, com va ser? No va ser algo que jo confies en ella, simplement ella em va obrir per fer música i jo mai havia fet música amb ningú, o sigui, en plan... Sí, vale. Jo crec que va ser més ella va confiar en mi, saps? En plan... Aleshores, o sigui, bastant...
O sigui, no va ser en van... ella té talent. No, sí. Vaig a... Al final, quan jo i ella vam començar a fer música, jo sí que havia estat en alguna cosa, però era tot tan amateur que per mi era com, buah, que guai, algú es podrà cantar sobre els beats que jo faci, saps? Vale. Per fi podré fer beats i que algú es canti algú guapo sobre, saps? Vale. Literalment això, si no... O sigui, que he anat a tirar la detector de talents i que ara em diguessis penya com potser no gaire coneguda, que tu diguis, va, doncs mira, tal persona... Pues mira, diré uns quants. Vale. Llavors digues 3 o... Va, que tampoc et passis i diguis 15, saps? Ja. És que és la típica. Vale, uns són Vistarrei, que són aquests dels que ja he parlat ara, que en plan, porten tota la vida fent música, però no havien tret res. I ara han començat com... Bueno, sí que havien tret algun tema així i tal, però ara han començat un projecte que jo crec que els hi pot anar molt bé i que estan bastant enfocats i fan un bolo el dia 23 d'abril a la fàbrica Estrella d'Am. Vale, jo vaig. Que tu estaràs, segurament. Sí. Jo possiblement em passi. I després fan un al 25 al Club, que també, en plan, aneu-hi perquè és molt guai. Aquest també puc dir al Matu, que és una persona que jo he currat i, en plan, m'encanta com és i m'encanta... Jo el consumeixo de veritat, és dels que més escolto en català. M'encanta. Em flipa. A més té unes barres, una mètrica superguai, un flow superguai, a més que el conec en plan... de que és proper, saps? D'amic d'amic, saps? Vale. Aleshores, bastant guai. I no sé, tu vols dir algú? Ha de ser del Maresme. Bueno, pot ser de qui vulguis. Pots dir de Lleida. Niño Sexeni acabes de fer, Ja vam venir, Saxeni ja top. No, però mola més emergent que Saxeni, saps? No, hi ha un xaval de... Vale, Javito l'he vist. Acaba de treure un àlbum ara mateix. Bueno, en plan, l'hem fet jo, ell, i el Jaume, que és un col·lega nostre que també, en plan, és productor, és fotògraf i la toca molt. Ja hem tret aquest àlbum, que està molt guapo, és una proposta molt variada, o sigui... Top. Més que res perquè ell és el col·lega tota la vida, és bateria d'andana, bateria de la Muixca, ara també començarà a fer gira amb la Wineta, vull dir, és un puto... Segur que l'he vist també, llavors. Sí, segur que l'he hagut de veure. El bateria de Muixca. Som teclista, així amb els cabells arrissats, l'Àngel. El bateria que... Vas estar al Sant Jordi? No, però vaig estar a l'Ita, que vaig estar a l'escenari. Em vaig com colar i tot. Busca una foto i ensenya-li. Doncs potser ho vaig veure, no sé. Segur que l'he vist, però bueno, ara mateix no me'n recordo. I això, ja ha sortit... Javito, és veritat, ha sortit d'això. És que he vist algun titular com que ha sortit de la banda, saps? Com si fos... He vist algun titular així. Vale. Sí, l'he vist. Això va de groc cat lletres. Èpic. Total. I és un tio molt guai. I aleshores, bàsicament, com que som col·legues de tota la vida, és com ha sigut en plan... Ell escrivia, ell em deixava fer, en plan, tu fes el que vulguis, saps? Jo li feia un tema així rockero, li molava un tema de reggae, li molava un tema així més jo què sé, més guitarreta acústica, així en plan van farant sons cap a dins, saps? Tot li molava. I aleshores l'àlbum té de tot, o sigui, és un, en plan... És un experiment, quasi. És un experiment que flipa, sí, a mi em mola moltíssim. Top. Has estat molt temps sent part de la banda dels Tiets, o Tiets, tu els dius diferent, no? Bueno, és igual, es pot dir com vulguis, no? Tiets. Jo els dic Tiets. No? Bueno, és igual. En aquests concerts que has tingut i tal, tens alguna anècdota molt boja o curiosa, tipus... O una que passi sempre, tipus, és que quan vaig amb ells, tal. O una en concret, si vols, una més boja, saps? Tinc una en concret molt bona, que jo, personalment, em vaig riure moltíssim i em va fer molta gràcia. Estàvem en bola a Granollers, estàvem al Músic en Viu. Jo recordo que estava rebentat aquell dia, no sé per quin motiu estava rebentat. Teníem el de la carpa dormint allà. Bueno, és igual. I aleshores acabem el bolo, ens pirem i portàvem potser 5 minuts de rellotge a la furgo i de cop algú diu, tu, on està el Samper, aquest? Ens l'havíem deixat allà, saps? Que jo què sé, se'n va anar a buscar alguna cosa i va tornar i ja no quedàvem cap i vam haver de donar mitja volta a buscar-lo, però és que si no ens el deixàvem allà... I estàveu marxant ja? No, portàvem 5 minuts a la carretera ja, saps?
I clar, i de cop, tu, i el Samper, i jo, no m'ho crec, no m'ho estic creient. I on estava ell? Tu no estaves? Jo què sé. Sí, la mítica, clar, al final, doncs jo què sé, 100 anys, havia de passar algun dia, però només va passar aquest cop que ens vam deixar algú. Vale. Ha sigut... A més, jo soc el Rodi. Clar, ell és el road manager. Vull dir, clar, el més important. No? Clar, i en aquell moment, en plan, era el que deia, xavals, a tal hora recollim, pirem, no sé què, saps? Hòstia. I ens vam deixar aquest. Va ser molt bo, Que dur, aquesta. Val. I ara que han tret disc i tal, aprofito per tirar-lo una mica. Per què creus que els tiets connecten generalment amb tots els públics? Difícil, No, perquè Fàcil. al final és, en plan, és per la música que fan, vull dir, és una música molt comercial i ja saben ells també com fer-ho, saps? Per agradar i per ser simpàtics. Saps? No sé qui m'ho va dir un dia, que tipus, el màrqueting, que eren molt bons en... Sí. Hem de fer això, en plan, amb els moviments i tal, saps? Vale. Creus que és interessant que els artistes tinguin sempre el mateix productor? O pot enriquir-se més si depèn del flow, potser pilla un altre... O sigui, jo crec que està bé que et juntis amb gent amb qui tinguis confiança i que sempre hi hagi gent al teu costat que sigui de confiança. Vale. Més que res perquè, al final, quan tu estàs portant un projecte molt gran, com pot ser Tiets, saps? O com pot ser la Muixca, o com pot ser qui sigui, no hi ha res que estigui bé o malament, saps? En les decisions, o sigui, sí que hi ha decisions mal preses, però a nivell artístic no hi ha res que estigui bé ni que estigui malament, saps? Però sempre està bé, jo crec que nutrir-te més d'opinions i una mica d'experiències i tal, perquè al final quan et reuneixes amb gent estàs reunint molt de coneixement. Que, pues, imagina't, no sé, si Muixca va a Bizarrap, clar, Roots no tocarà res d'allò, potser. No, però ja ha passat molts cops, això. Vale. Que, en plan, jo treballo amb la Irma, però jo no sóc el seu productor, saps? Vale. La Irma confia en mi perquè des del principi ha començat a treballar amb mi i perquè sap com, en plan, ens coneixem, perquè ja hem treballat junts i s'uneix gent a l'equip i ella també treballa amb altra gent, però al final també quan tu estàs treballant amb algú el més important jo crec que és connectar, saps? Clar. Aleshores, aquí sumen moltes coses. Si tu vas a fer una sessió amb un productor que és un pegao, que no sé què, com a artista, i que és un xetao i tal, però fas la sessió i no connectes, doncs tu no et sabes de res com a artista, perquè al final un producte artístic no és res que, en plan, no hi ha un que sigui millor que l'altre, saps què vull dir? En plan, tu mostres el que vols mostrar, saps? És com un quadre, en plan... Tal qual. És literalment això. Aleshores, jo crec que has de tenir molt clar que t'has de reunir de la gent de qui confis, saps? Val. I que sempre està bé això, però no vol dir que no hagis de treballar amb altra gent, perquè això jo crec que és el més primordial. Enriqueix, també, que no? tu com a artista agafis i t'enriqueixis, saps? Clar. I potser te n'adonis que estàs bé amb el que tens perquè és la puta polla, o potser te n'adones que, doncs mira, de tant en tant està bé treballar amb altra penya random, o si treballant amb altra penya random agafo i trobo algú amb qui encaixi èpic, doncs el porto al meu equip, saps? Top. Això al final és una mica una illa de mercenaris. Val. I creus que hi ha suficient diversitat a Catalunya, de productors i tal? D'estils em refereixo també. Sí. A Catalunya hi ha de tot, però vull dir... Exagerat. No, però hi ha gent, en plan... Tenim un grup de WhatsApp de tots els productors de Catalunya. Hòstia, sí. Que, i és que, en plan... Quanta gent hi ha? 100? 200? És que no ho sé, però alguna bogeria així que jo veig... 3 xifres. Què vols dir? Sí, 3 xifres segur. Hòstia, que heavy, tio. Sí. 193 membres. I els que deuen faltar, que deuen estar amb el Nokia, saps allà... Saps què vull dir? En plan, i és heavy, saps? I aleshores mola perquè veus aquí els noms i dius, uau, en plan, bomba clat, saps? Això és el que va dir Pep Saula. És que sí, Pep Saula, els primers Enderrock va dir alguna que es volien juntar us volíeu juntar per defensar els drets, tal. Ja porta un anyet o alguna així, això. És ell el que ho fa? No és ell el que ho fa, en plan, són uns quants, però és un col·lectiu, vull dir, és com algo super, en plan... És més que res perquè és puguis anar allà... l'elit. No, més que res perquè tu puguis anar allà a demanar opinions sobre coses... Un sindicat, no? Sí, és bàsicament això, o sigui, que no és que ho porti ningú, però evidentment hi ha portaveus i... Vale, sé que totxo. Però bueno, jo estic... No confieu en els GAE i gent d'aquesta? Clar, doncs estan movent coses per promoure una mica els drets com a productors. Percentatges, diners, tal... I bueno, jo què sé, hi ha penya que obre i diu, tu,
M'han ofert el feina quan demano, saps? Vale. Això està És una guapo. mica, sí, està bastant fina. Una banda sonora per una pel·li... Heavy. Val. Creus que a Catalunya estem preparats per criticar que una cançó, que un disc sigui bona o dolenta? Bona pregunta, Ara m'he enterat de lo de la font als tiets, perquè el T'has preparat abans? No, però m'ho ha dit que els han matxacat molt perquè diuen que el disc és dolent. Jo vaig veure això ahir o... Perquè és com que tothom s'està enterant perquè som, tu, has vist el... És una merda aquest disc! I ho mires i dius, hòstia, i està tothom allà en plan, joder. Bueno. Mira, jo t'he de dir que sempre he pensat, i sempre penso, i sempre defensaré, que quan estàs treballant amb art, quan estàs treballant amb música, és algo que, tio, és art, vull dir, és el que t'he dit abans, és un quadre. Si tu et ve algú i et diu que el sol d'aquest quadre és una puta merda i que hauria de ser vermell en comptes de groc, pues molt bé, pues agafa't el teu i fes-te el vermell, saps què vull dir? O sigui que, literalment, són expressions d'art, en plan, quan una persona té un projecte en ment i el fa realitat, el fruit d'això és que tu puguis anar a veure un concert de la Muixca, saps què vull dir? Aleshores, és algo tan, en plan, tan primitiu, és algo tan bàsic... És una merda, això que has fet. És algo tan... No, vull dir, és algo tan bàsic que el fet de fer música, que per mi que es critiqui, perfecte, però en plan, per mi no hi ha res que estigui bé ni malament, saps? A mi o t'agrada o no t'agrada, i com que això es basa tot en opinions, doncs, bombo, clar, t'opina el que et doni la gana, saps? S'ho prepara i no, diu pitjor, T'ho prometo que, en plan, sóc un gran defensor d'aquest discurs, perquè t'ho prometo que és una expressió d'art, tio, vull dir, no hi ha més, saps? Sí, això sempre ho penso també, que la crítica en general, sobretot la d'internet, és com molt 100%, tio. Vaya merda. És... Qui és? Mires l'usuari, Miquel32. Què estàs dient, estem en un moment de la societat de merda absoluta que dius, joder, sí, i a sobre la gent comenta, i aquest amb Adidas, no sé què, qui és aquest perla? És que qui ets, en sèrio? Jo què sé, tio. Vull dir, bueno. Internet. Teniu la motxilla, el kit de supervivència preparat? Tingueu-lo preparat. Vale. No. Feu clip. Crec que... Bueno, no sé si cal aquesta pregunta, però ara anava a dir si és necessària la crítica. Perquè en realitat no està malament. Bueno, aviam. O sigui, la crítica constructiva suposo que sempre està bé, però crec que es barreja amb les opinions. Llavors és una mica el que tu has dit. Que no sé, al final jo crec que tot és una mica part del sistema capitalista de que, en plan, a mi em va flipar quan em va venir un per primer cop i em va dir el hate i que tu et funin és, en plan, és publicitat igual, saps? I jo vaig dir, si tens tota la raó i vaya puto pal, o sigui, uau, saps? Estic flipant. Però és real. És real, no, és que és tota la veritat. Perquè imagina't que ara surten les notícies, pues a Twitter sencers pel disc de tall, estan tornant a dir que té un disc. Clar. En realitat. No, és que és una realitat, i aleshores tu pares a pensar i dius, bueno, pues... I bueno, i Muixca li han caigut pals per tot arreu, sí. És un... no, en general, dic, en la seva carrera, i tant, clar, sí. Que si els seus pares són rics, que si l'altre, que si la germana, que... I és heavy, i bueno, i és molta publicitat, igualment, estan parlant d'ella, les senyores enfadades, les no sé què... Però al final, una persona real del món no està preparada per tenir aquesta sensació, saps? Sí. Vull dir, jo no em vull imaginar quina sensació és entrar a l'aplicació que entres cada dia de la teva vida, com és Insta, Twitter o el que sigui, i veure que tens, en plan, milers de persones... I missatges, a més, i missatges privats, és lo heavy. És com dir, tio, en plan, jo no estaria preparat, tio. Jo agafaria el mòbil i el tiraria per la finestra així. És heavy. I no tornaria a comprar-me un mòbil en la meva vida, ja t'ho dic. I tancat on sigui, però és que t'ho prometo, Sí. Jo diria, no, en plan, ningú està preparat per passar això, saps? I això, bueno, això. A mi em tranquil·litza pensar que sempre és gent random. Si et diu un familiar o tu diu el teu millor amic que estàs fent pena i que deixis de fer això, doncs joder... Ningú del teu entorn que no sigui un fill de puta et diria en la seva puta vida alguna barbaritat d'aquesta, perquè no et coneix. Clar, és que literalment és això, no hi ha més. Tal qual. Ok. En quin moment està la música en català? La mítica. Vale. Bé, jo crec que la música en català ara mateix està en un bastant bon moment, més que res perquè és com que s'ha com popularitzat tot, ara, en plan, està mega normalitzat que, bueno, al final sempre ha sigut com
sempre ha estat allà, però ha format part com d'un col·lectiu una mica més petit, saps? Jo crec que ara forma part d'un col·lectiu bastant més gros de persones i de joves de la societat. Però, bueno, tot i així, jo crec que també en plan, és com que s'ha d'acabar de normalitzar una mica ja del tot que la música en català no és música en català, és música. Exacte. I pur. Aleshores, és que és el típic discurs que ja arriba un moment que fa pal, saps? Sí. Però jo crec que ha d'arribar al punt de que realment s'acabi veient com el que és una mica un gènere encara, suposo. Tipo, exacte. Música en català. És que a mi no m'agrada la música en català. No, és que a mi els Figaflaues no... I és com, tio, bueno, en plan, els Figaflaues fan mambo, fan salsa, fan no sé què, fan no sé quantos. En plan, jo hi ha temes de... Jo he tingut aquestes converses amb gent, perquè la gent és com, no, és que jo en català no escolto. No. És com, tio, però si escoltes literal... Hi ha temes de la música que són puro indie, saps? I dius, és que com que no, saps? En plan, escoltes aquest i no pots escoltar aquest tema que... Sí, saps què vull dir? Jo què sé, jo hi ha moltes melodies, moltes línies de baix que copio de jo què sé, de Toto, de Erwin and Fire, de coses així, que al final és com, bueno, tio, en plan, és una altra forma de veure-ho, saps? I d'explotar-ho, en plan... Tal qual. Val, anem a les cat preguntes rapidetes. Per la primera, bueno, per dues has de treure el mòbil. Vale. La primera és última cerca a internet, si es pot dir. Sí. Il figlio di Emiliano. Perquè volem anar... Sponsor, així, Eric. Shout out. Sisplau, deixa'ns anar-hi. Val. Cançó que defineix el teu moment vital, o cançó que tinguis en bucle. Cançó que tingui en bucle, September, we on fire. No, la veritat és que... Dominicana, Tego Calderón. No és res... Bueno, és espanyol, la veritat. Però jo crec que pot ser aquesta. O copyright. 8 Belial, el Nusser 3000, B. Un puto temazo. Vale. Mitjana d'hores al mòbil. I ara ja el podràs guardar. Això és criminal, Ho vam estar mirant amb els meus amics l'altre dia de festa i va ser criminal. Quan tens? Ara t'ho dic, espera, va ser molt heavy. Aquí ha passat gent molt malalta, Sí. Com es busca això? Temps d'ús, no? Sí. Vale. És que és criminal, tio. 7 hores i 13 minuts. Humil. Bastant humil, Espera, No, mirar. és bastant, però... Mira, avui són 6 hores 33, ahir segur que molt menys. O sigui, Hòstia, ahir 5 hores, Uf. És bastant, però és ok, Sí. I Bueno, però 3 és increïble. Tinc aquí un 10 i un 12 hores, també. Però 12 és criminal, espera. Jo 12 no he arribat, És que 12 és molt boig. 13 amb 59... Però què vas fer, tio? Deixes tota la nit carregant, No, fent perquè alguna cosa. en plan típic que miro YouTube i aquestes merdes. Se't queda obert per la nit o alguna cosa? 13 hores és molt, tio. 13 és criminal. L'altre dia ho estava mirant amb un col·lega i el meu col·lega tenia 21 hores un dia. No, I a més, el millor és que l'aplicació més utilitzada era l'Squadbusters, que era un joc que va jugar 4 hores seguides al puto malalt. Hòstia, però això és que a les 12 comences, estàs 3 hores abans de No, dormir. perquè és el típic que se li queda el mòbil encès amb vídeos de skates dels surfers aquest. Exactament. Val, anem al catjoc, que el temps aquest s'ha acabat fa temps. Bueno. El catjoc té a veure amb els ous aquests, perquè estem a una mica de Pasqua Estem i pel tal. postres ja, Sí, i bàsicament has de crear com un artista perfecte, que productor, tal, et venen molts artistes, has de crear un artista perfecte i a la dintre dels ous et sortiran característiques. Per exemple, veu, estilisme, flow davant el micro, directe... Aleshores jo he de triar una persona... Tipo, el directe de no sé qui. De tal. A la veu de no sé qui. M'encanta. I que s'ajunti i representa que estàs creant... Vale, però ha de ser de la penya catalana el que hagi currat o puc dir el directe de tal artista que vaig veure que em vaig tornar boig? Sí, pot ser de tot. Tot. Perquè si no... Puc fer una mica de combine. Sí, si no. Però fica-li alguna de català, tal, perquè si no, si és tipus Freddie Mercury, no sé què, és com, joder. No, tampoc soc tan així. Obre algun. Però no obro un, Obre un i et sortirà la característica. Però me'l menjo. No cal. Bueno, però farem així, no? Vale. Hi ha un paper, vigila. Hòstia! Vale, ja veig com l'has posat. Clar. Hi ha un foradet. Molt tècnic, realment. Hi ha la casitos, Sí. Mola perquè, en plan, bueno... Creativitat. Creativitat, en plan...
En plan... Tipo, la credibilitat de tal, tipo, el millor artista hauria de tenir la credibilitat d'aquest tio. D'aquest O tio, tia. És que clar, no és per començar ja... Clar, per igual tot començar l'altre, és difícil, creatiu. Però, en plan... Pues la Muixca mateix, perquè, en plan... Vale. Jo crec que creativament és una persona que, en plan, l'encerta. Avançada. Està avançada, Ok, dona-li un altre. Va, next one. Que guau, és com obrint les boles de la Champions. El trauré directament ja per... Jo què sé. Cabron. Volia que el trenqués. Directe. Hòstia, doncs mira, la pregunta que t'he fet abans és per quan sortís la del directe. Vale. Com es diu aquell grup que vam anar a veure al Primavera? Buah, el directe de Justice. Ja, sí, són els de... Conec dos o tres cançons, però són molt top. Que el directe és allò, però que si és allò un bon directe és una borrada. No, aquell directe jo he sigut el més boig que he vist en la meva I vida. és sense instruments, no? O sigui, és tipus Són un ells DJ, dos no? punxant, M'imagino sí. tipus DJ. Sí, i jo tenia... Hi havia un que tenia algun lead o alguna cosa així, però és que... Tu tenies? No, jo tenia no. Vaig veure... O sigui, Vale. Que hi havia algú que tocava i tocaven algun pianillo i tal. Que heavy. Però, en plan, les llums, en plan... Es movia l'art... No, jo vaig dir... Bombo, clar. A més, també sonava molt bé i, bueno... Vale. També eren unes hores una mica... 4:30, por ahí... No, quina hora era? Les 12, no? Era d'hora. Al migdia? No, a la nit. Vale. Bueno, potser eren les 10 de la nit, però igualment, si comences a les 6 de la tarda... No, pues, clar, estaves bé. a les 10 de la nit, Estaves on point. en saps? prime time. Va, dona-li. Ara tornarem a usar. Molt bo, L'ou. A l'ou, sí. Bona Pasqua a tothom. Veu. Tornaré a tirar aquest aquí, a escombrar cap a casa, vale? Vale. Veu. Maria Hein, home, no pot fallar. Té bona veu, eh? Home, té una Alenar, veu. tal. Uau. És espectacular. No vull imitar-la perquè... Dale. Veu de Maria Hein. Vale? De moment té la creativitat de Muixca, el directe de Justice i la veu de Maria Hein. És una barbaritat. Uau, vaya bogeria. És un artista heavy. És una dona, de moment, perquè és 2 contra 1. Estilisme. Bueno, Vol dir com la imatge. Es podria dir la imatge. Estilisme. No sé, a mi em mola bastant el flow del rojo, així en plan... Com En plan gorro... tal. Sí. Gorros especials de Tirem Pikachu. de rojo, va, tirem de rojo, Vale. que és català, va. L'altre, aquest no menjaré perquè ja m'està donant un empatx aquí, Està bé. Sí, a més, en plan, un podcast menjant és una mica raro, Sí, tothom ho diu, però, bueno, diferent. Flow cantant. Saps? Sí. 100%. Tu i jo vull provar-ho, puc. Clar, menja. Que som teus, en veritat. Flow cantant. Mira, podem dir l'Ocho Belial, que és un artista que ara m'ha estat així cremant. Està bastant de moda, ara, no? Bueno, està com pagant... No sé com es diu en català. Viral. Pegándose, saps? En plan, Enganxant-se. Enganxant-se. En plan... Saps? Vale. Sí, està bastant enganxat, el jove. Flow davant del micro. No, l'Ocho Belial té un flow bastant èpic. Vale. I per acabar, però Bueno. no per això el menys important... no, que aquest era el que no... Hi ha un que no té. No, aquest és el que ja havia... El que no havia obert, que l'he tret així en plan Hackerman. Vale. Hackerman. Faré el mateix aquí. Aviam... Barres i no de pan, Exacte. Verdadera línia. Escriptura. Barres, doncs mira, m'agraden molt les barres de Leiti. De Leiti Sen. Leiti Sen, Sí. fino, Té barra ben... Està una mica retirat ara, crec. No, Bueno, ha és tingut que- fills, oi? Clar, és que- Varis fills crec que té. Sí. Tinc entès que sí, que ha tingut una bona camada. Però l'artista va... Però no, té un flow, té unes barres molt elegants. Ara- No, la veritat és que molt elegants. A mi em mola perquè és molt... Sí, és elegant, és com per vestir-te... A mi és com sempre m'ha transmès com una elegància i un portar així molt, Sí. molt Mirar èpic, una mica per saps? sobre l'ombro, però en el bon sentit. Sí. Però com que No, vas no guai. tant, no tant. No, però en que vas com A mi guai. m'ha donat sempre la sensació com que és una persona molt humil, la No, veritat. ell sí, no, però dic que escoltant-lo, et mires al mirall i dius, va,
surto, no sé. En plan presumit. Sí, a mi m'agrada. Presumit, sí, sí, presumit és la paraula. A mi m'agrada. Vale, o sigui, ens ha quedat algú bastant urbà, però de sobte amb un directe de Justice. Clar, amb un directe que surtis d'allà dient, uau, la meva però bueno, amb la imatge de rojo i, bueno, està guapo, està guapo. Val, i ja l'última pregunta, qui creus que hauria de venir aquí, al Cat Tomàquet? Home, doncs, tornant a escombrar cap a casa meva, portem el Javito aquí al Cat Lletres perquè la veritat és un tio ben interessant i té molt a parlar, com jo. Sí, sí. Top. Molt bé, doncs has quedat amb alguna cosa per dir, promocionar alguna cosa? Doncs no m'ha quedat res per promocionar. Escolteu el disc de la Maria Hein i de la Muixca, que són dos pedazos de treballs que hem estat fent aquest any, i bombo clat. Let's go, Roots, Cat Tomàquet. Pau! Pau!